han tret com dos bistecs de la cama i han fet com una pròtesi i han posat els pits, han fet un foradet, una rodoneta pel voltant del mugró i per allà m'han posat aquesta pròtesi, per tant ni me quedarà una marca aquí, ni un tall. I a les cames també, jo pensava que semblaria que m'ha mossegat un tauró, però no. Si mira, ara no puc ensenyar perquè estic amb aquests texans, però no es veu, si no mires ben bé aquí la cicatriu, i és una cicatriu que va d'aquí davant, diguéssim, fins aquí darrere el cul, diguéssim, fa com una línia on s'acaba la cuixa i comença el cul. Aquest tipus de reconstrucció natural es diu, en castellà és colgajo pap, i en català es diu penjoll, i després amb això fa reconstrucció. Ara estic tota cosideta com una nina, però estaré bastant bé i estic molt contenta amb el resultat, no em fa mal. Algunes avantatges pel que he estat investigant en relació a la pròtesi de silicona és que el penjoll no fa tant de mal, s'adapta molt bé al cos, estèticament és molt natural, queda molt bonic i també el tacte queda molt agradable, la temperatura corporal no és fred,